És la pregunta que estem posant a personalitats del país. Què pot canviar aquí al nord la independència al sud? Sembla que la gent del sud, i sobretot a partir de l'acte del passat dissabte al Palau Sant Jordi de Barcelona, amb la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana, vagin cap a la independència. Què pot canviar tot això aquí al nord, Vicenç Domàs? Què pot canviar? No sé. Tinc dubtes positius i més dubtes negatius. És a dir que la independència, com l'ha dit el president Mas fa poc, la independència de Catalunya seria de constituir no pas un estat-nació en ple sentit com coneixem, com França, com Alemanya, però sinó una independència sense un exèrcit, sense una diplomacia pròpia, és a dir, una nova forma de país independent europeu. A través d'això penso que al sud, a la Catalunya Sud, no canviaria gaire coses. És a dir, ja és un país bastant autònom i les coses no canviarien tant. Per això que l'impacte podria ser limitat per pocs canvis que trobaríem a la Catalunya del Sud, ja a nivell d'imatge per a nosaltres. Després, penso que el problema el tenim també nosaltres, entre altres a través de la demografia que tenim, i també el que m'ha xocat últimament una mica és aquest afer dels Valles de Cerdanya, que ens ensenya una cosa, és a dir que per aquí el meu sentiment és que la independència o la nació catalana no és pas una cosa seriosa aquí. És a dir, que la gent d'aquí no consideren una cosa seriosa realment el que seria una Catalunya independent. Perquè la manera que aquests valles el que han fet d'anar a veure el president, d'afegir-se als municipis per la independència, hi ha un costat una mica broma perquè no entrem en la política real. És a dir, que els Valles de Cerdanya saben molt bé que no deixaran el sistema francès i sobretot les institucions franceses. I no estan preparats perquè a l'inici aquest afer comença amb una història sobre les escoles i l'educació. Però quan veiem l'educació, el sistema educatiu català del sud, no em sembla que els municipis de Cerdanya guanyarien molt a canviar de sistema. Això vol dir que, no sé si aquests valles ho saben, però, i crec que sí, però crec que és una provocació i això ensenya una cosa, per a mi, és un sentiment personal, és que la independència de Catalunya ni tan sols fa por aquí o ni és considerat com una cosa gaire seriosa, penso. Vicenç Domàs, creieu que els elegits nord-catalans l'han plantejat aquesta qüestió? Han pensat en el que pot significar una independència al sud? Perdona, si pots... Dic, la pregunta seria si creieu que els elegits d'aquí a Catalunya Nord s'han posat la qüestió de la independència al sud, de què pot significar aquí al nord, dels canvis que pot provocar. O pensen que pot arribar aquesta independència als elegits d'aquí al nord? No sé, depèn uns quants potser, però que la independència vingui sí. L'única cosa que canviaria, i això és el positiu, és a dir, que Barcelona tindria més poder i una Catalunya independent seria obligada de mirar cap al nord, és a dir, cap a França. Però cap a França, perquè la Catalunya del Sud té una frontera amb Espanya i amb França. I prou. Doncs, a nivell de lligams econòmics, clar que seria interessant perquè hi hauria més poder a Barcelona. I això penso que els elegits d'aquí n'estan conscients. Però fora d'això, no crec que cap elegit de Catalunya Nord cregui a la independència de Catalunya Sud i sobretot a un impacte polític major aquí.
Per exemple, a nivell de mentalitats, els que defensen des de fa molts anys i els que s'hi puguin incorporar ara la llengua i la cultura catalana, ho tindrà més fàcil per defensar-lo després de la independència al sud? Potser que tindríem més mitjans encara aquí, però hi ha un problema que va més enllà dels mitjans i de moment la vida del sud no la compartim aquí, no la compartim del tot. Hi ha la llengua ben més, però hi ha molt més que això. La Catalunya del Sud és tota una cultura, una manera de viure, unes cadenes de televisió, uns diaris, és un país. I nosaltres aquí, aquest país no ens toca. Jo no puc encara comprar La Vanguardia, fins i tot en català, o el Periódico de Catalunya. A Perpinyà, des d'aquí un visc, és a dir, al Soler, no puc mirar TV3 i visc lluny de Catalunya Sud. A nivell de panorama polític, de partits polítics, penseu que el catalanisme polític es pot enfortir amb una independència al sud? Jo crec que se'n pot sortir, sí. Sí, crec que sí, perquè crec que hi ha una majoria, almenys de la gent, entre cometes, de dalt, per anar cap a aquest camí. Però un camí, com l'ha dit el president Mas, no és pas, no hi ha cap dubte que Catalunya no tingui ni un exèrcit, ni una diplomacia. Això vol dir que és el mateix problema que Escòcia, és a dir, que seria una independència, entre cometes, de segona, amb els països més grans, que són França, Alemanya, Anglaterra, que ells tenen un poder a nivell internacional que és molt més gran que podria tenir Catalunya. Vicenç Domàs, hem d'acabar perquè la comunicació no és pas excel·lent. La pregunta també seria aquesta. La veieu possible, aquesta independència? Sí, la veig possible, però en el sentit que acabo de dir, i com l'ha dit ell mateix el president Mas, és a dir, una nova forma d'independència.